sembla ser que els Jocs del Mediterrani ja són una realitat. Des de Mersin ens ha arribat la bandera que dona en relleu aquests Jocs i Tarragona ja dona el tret de sortida en aquests Jocs que s'esperen pel 2017. Bueno, això va començar a l'any 99, a la llista electoral del Partit Socialista, que jo hi vaig ser. Una de les propostes va ser aquesta en aquells moments. Molt poca gent sabia de què parlàvem. És veritat que quan ho vam presentar a la gent de l'esport tothom sabia de què parlàvem. Diguem-ne que a la gent de la política li va costar una mica més i va estar un temps, diguem-ne, més stand-by, fins que l'any 2007 l'alcalde Ballesteros doncs, va dir no, i això ho recuperem, ho hem de tirar endavant, i ho hem tirat endavant i ho tenim, i bueno, avui hem fet ja el primer acte oficial com a seu organitzadora, que és la pujada de la bandera, no? Doncs ara comença la feina dura i seriosa. Fins ara la feina d'aconseguir la candidatura, de preparar els projectes, de tenir un pla director aprovat pel Comitè Internacional. Tot això ja ho tenim fet, ja tenim, com dius, simbòlica i emblemàtica la bandera, per tant el testimoni per fer-ho. Ara estem ja en fase de començar projectes bàsics de les instal·lacions esportives, en fase d'acabar de recopilar tot el finançament, i en fase de, a principis de l'any vinent, contractar ja tot l'estaf organitzador per fer possible la complexitat d'uns jocs, que són allotjaments, mobilitat, seguretat, medicina, organització esportiva, etc. Per tant, ara toca la feina més dura, però la que ens agrada més, perquè la més difícil era la que teníem fins ara, convèncer tothom que això era possible, convèncer tothom que s'havia de fer i ser guanyadors en una candidatura molt difícil. Valoració positiva i sobretot molt il·lusionant. Jo crec que ara és el punt de partida que volíem tots, tindre la bandera aquí i sobretot veure que la gent de Tarragona ha vingut aquí amb aquest amfiteatre, amb aquests jardins de l'amfiteatre, i que entre tots és el que hem d'aconseguir que aquest joc sigui una realitat i que siguin els que tots esperem. Jo crec que ara és el moment, ara la gent ja comença a veure que tenim la bandera aquí, que hem anat amb uns jocs que van ser els que ens han precedit, que és Mersin, i que ara sí que o comencem tots a remar cap a la mateixa direcció, comencem tots a jugar al mateix joc, o sí que podem tindre un problema, però jo confio plenament en la gent de Tarragona. La bandera ja està hissada i ara pertoca a tots els tarragonins treballar de valent perquè aquests Jocs del Mediterrani 2017 siguin realment un èxit. Energia, força, capacitat no ens falta. Tarragona té d'allò més important perquè aquests jocs siguin realment una realitat. Deia l'alcalde Ballesteros que seran uns jocs austers, però això no vol dir que no siguin brillants, uns jocs importants per Tarragona 2017, la Tarragona del futur, Tarragona, el patrimoni de la humanitat.